bé, Fira APA 2017 ens ha semblat una aventura molt bona. Estupendo. Sitio estupendo, el entorno ha sido genial. Hem trobat el client que buscàvem, el tipus de gent que buscàvem i això per nosaltres doncs, és el que necessitàvem. Una fira molt important de cara al consumidor final i també botiguers. Ens ha donat contacte amb molts proveïdors, amb gent del carrer i amb petits distribuïdors. Hem tingut molts contactes, inclús han tancat algun negoci, hem tancat uns quants negocis. La veritat és que ha vingut molta gent, molt professional i hem quedat molt satisfets. Entre tots impulsem els productes catalans. Impulsem entre tots els productes catalans. Entre tots impulsem els productes catalans. Entre tots impulsem el producte català. El que volem és potenciar el producte català. Impulsem entre tots els productes catalans. Entre tots impulsem el producte català al món.